Com una mena d'encanteri, a la nostra terra, a aquest país, es posaven les primeres pedres d'un projecte il·lusionant anomenat Ràdio Televisió Valenciana. Era la llum al final del túnel, creiem, perquè després d'una llarga travessia, els valencians i valencianes disposaríem d'uns mitjans de comunicació propis i públics, d'unes noves eines capaces de cohesionar la nostra societat, de contar-nos allò que ens era més pròxim, de parlar-nos en la nostra llengua i de situar-nos, en definitiva, un poc més a prop de la normalitat com a poble. Volíem que fora un punt de trobada per a tots nosaltres, una casa on veure'ns les cares. 20 anys i mig després, però, aquella casa carregada de futur ha caigut en desgràcia i ho ha fet en un procés de degradació amb escletxes i pilars inestables. Procés que va començar quasi des del primer minut d'emissió i que s'ha accelerat els últims anys fins a un punt insuportable de manipulació i oscurantisme. Nosaltres, els valencians i valencianes, que hem crescut veient la progressiva distància entre el relat que se'ns hi contava i la veritat del carrer, ja no ens hi reconeixem. I per això ens hem anat allunyant cada vegada més d'ella, sovint impotents, més vegades indignats, en alguna ocasió fins i tot avergonyits, perquè Ràdio Televisió Valenciana, lluny de convertir-se en la casa comuna que ens prometeren, ha esdevingut la finca particular d'uns pocs, una mena de festa privada a costa dels nostres impostos. És per això que, arribats a aquest punt, bona part de la societat civil valenciana ha decidit plantar-se i no fer més passos enrere. Cal recuperar la llum, cal demanar, exigir respecte, perquè, amics i amigues, el fet d'assenyalar la presència de ruïnes és només el primer pas per agafar pales i graneres per a posar-se mans a l'obra i tornar a reconstruir. Volem construir una casa acollidora i plural, on totes les idees siguin escoltades, respectades i tingudes en compte, les majoritàries i les minoritàries, les còmodes i les incòmodes, les diferents i les iguals. Una casa comuna on els informatius i els debats siguin dignes del seu nom. Somiem amb un espai obert a la reflexió, que possibilite la discrepància i el diàleg, una finestra a una realitat social rica i variada. Volem ésser visibles i trobar-nos allí tots. Construir, reparar, ordenar amb les nostres mans si fa falta. Desitgem una casa transparent, amb professionals independents i respectats, amb condicions laborals dignes, amb contractacions clares i netes i amb igualtat d'oportunitats i de drets. En definitiva, una casa justa, on la por estiga desterrada del tot i el criteri professional siga el que tinga predomini sobre qualsevol tipus de consideracions partidistes i personals. I sobretot, amigues i amics, una casa valenciana, és a dir, una casa on la nostra llengua es parla i dignifique, amb una mèdula espinal constituïda per professionals de la terra, on sentir i escoltar músics valencians i en valencià, on puguem admirar les nostres actrius, els nostres creadors i científics, escriptors, periodistes, treballadors, autònoms i empresàries, aquells i aquelles que viuen entre nosaltres, que som nosaltres. Sí, amics, hem decidit plantar-nos i posar-nos a treballar per reconstruir el que gent sense escrúpols ha deixat que s'enfonse. Ho fem perquè és de llei, perquè és de justícia i, sobretot, perquè
Ràdio Televisió Valenciana, Canal 9, ha de ser la nostra casa, la casa de tots. Gràcies. Romà de la Calle vol dir una cosa al final, simplement agrair-vos la vostra participació i li torne a passar la paraula al professor. No podia limitar-me a llegir una cosa. Crec que és el moment de que la societat civil reaccioni. Sempre havia somiat ser hereu dels il·lustrats i fill de la modernitat, de la il·lustració a la modernitat, amics. Per què no fem una ciutat que siga com una mena de museu de la vida? Se'n recordeu l'eslògan de Kant. Sapere aude. Atreviu-se a pensar. Crec que és el moment d'atrevir-nos a pensar, d'indignar-nos. Crec que és el moment de ser conscients que nosaltres també podem. Nosaltres també podem. Perquè tenim, els que estem ací, dues coses fonamentals. La raó i la paraula. I aquest serà l'eslògan nostre. Tenim la raó i la paraula. Diguem-ho fort, que mos senguen. Tenim la raó i la paraula. Tenim la raó i la paraula. Tenim la raó i la paraula. Pues nada, somos de la Asociación de Víctimas del Metro y queríamos invitaros a todos al concierto homenaje que va a tener lugar el viernes que viene, el viernes 23, en Burjasot, en homenaje a los fallecidos en el accidente de metro ocurrido el 3 de julio del 2006. El accidente, pues por si la gente no lo sabe, ya que no hemos tenido repercusión en los medios de comunicación, fue el mayor accidente ocurrido en la historia del metro de toda España y se ha saldado sin ninguna responsabilidad. No ha habido ninguna explicación de por qué fue el accidente, lo único que se le ha echado la culpa al conductor, pero no ha habido ninguna investigación real ni se ha tenido en cuenta la falta de medidas de seguridad en la línea 1. Como ya he dicho, fue el mayor accidente en la historia de metro, con 43 víctimas, 47 heridos. Y la televisión valenciana pues simplemente nos dedicó un minuto en el día del segundo aniversario y en los 3 años y medio que llevamos transcurridos desde el accidente, en ningún momento ha habido seguimiento del accidente. El día del accidente se pasó una noticia en plan teletexto y mientras el resto de cadenas estaban en directo transmitiendo la salida, la evacuación de heridos o entrevistas con la policía en la misma boca del metro, transmitiendo el accidente, Canal 9 estaba retransmitiendo su programación habitual que consistía en una telenovela. Entonces nosotros también queremos denunciar pues, la censura o la manipulación que hay en Canal 9, que durante 4 años no ha hecho ningún seguimiento del accidente más grave de España. Del hecho en sí del accidente, de las irregularidades de la investigación, del rápido archivo del caso, que no se haya asumido ninguna responsabilidad, no ha entrevistado a ningún miembro de FGV, ni ha investigado tampoco con los políticos el porqué de que la línea 1 no tuviera medidas de seguridad, cuando el resto de línies sí que tienen. A veure, Xavi Castillo no ha pogut estar amb nosaltres perquè ha tingut problemes d'agenda, tenia una actuació en Alcoi, però sí que ha volgut estar present amb nosaltres i ha fet una xicoteta intervenció que tenim gravada i que volem que pugueu veure així a través de Facebook. Així teniu a Xavi Castillo.